Les aules de l'escola Dolors Granés es van convertir per un dia en petites cuines. La recepta per l'ocasió, el panellet, per celebrar juntament amb les castanyes la festa popular catalana que envolta el dia de Tots Sants. Ja tenim massa, ara què hem de fer amb això? Posar el coco o el posem després? Amb les instruccions d'un cuiner, tots els alumnes van elaborar col·lectivament la massa amb tots els ingredients necessaris. Amb ametlles picades, sucre, patata, moniato i sucre. Tots els cursos es van posar als davantals per preparar l'àpat que van compartir a la tarda en una festa que els estalvia de fer classe per una estona. Perquè fem panellets, perquè no fem tants treballs, bueno, sí que fem treballs, però és més divertit perquè aprenem més. En aquesta escola de Cardedeu també van disfressar moniatos de personatges divertits i els mateixos alumnes es van transformar en castanyeres. Farem panellets, cada classe portarà, cada nen portarà unes quantes castanyes, tindrem disfressats de castanyers i castanyeres i ens menjarem les castanyes. Cada any, per la castanyada, disfressem un moniato i fem un projecte per parelles i el disfressem. Hem comprat ulls de mentida, plastelina, de tot, pràcticament una miqueta, papers per la roba, xinxetes per als botons i així. Hem fet aquesta exposició de la tardor a taula, que és anar buscant informació i portar fruits. I així, mira, així busquem la descripció, l'origen, tot, de què serveix el fruit. Per saber l'aspecte, perquè n'hi ha fruites, per exemple, jo la xirimoia no sabia ni que existia. Per saber més coses. Expliquem contes a la vora del foc i mengem castanyes. Panellets, fruita... I què farem amb tot això? Ens ho menjarem junts. Que hem anat al Montseny i hem dinat, que hem esmorzat i hem jugat molt. Hem trobat les peces de la castanyera i hem trobat les castanyes. Ens disfressarem de castanyers i de castanyeres. Pots el davantal, el mocador... Què és el Halloween? És una cosa que tots ens disfressarem. Duja, davantanes, el pis... De capa, amb ulls, amb ulls. I què us agrada més, la castanyada o el Halloween? El Halloween. El Halloween.